Decoreu amb plantes carnívores. Atrapamosques, sarracènies, darlingtònies, dròceres i napenses són plantes fascinants. Les seves trampes per a caçar insectes són pur enginy, però a més tenen una estranya bellesa. La poca grandària de les carnívores no els treu gens de potencial decoratiu. En aquest vídeo us mostrarem les seves característiques i com queden de boniques en testos de disseny. La famosa atrapamosques Dionea muscipula produeix una gran quantitat de petites trampes en forma d'immobilitzador. Quan un insecte frega els micropèls sensitius del seu interior, la trampa es tanca en dècimes de segon. És la reacció més ràpida del món vegetal. A les 24 hores la trampa s'obre i torna a estar activa. L'estratègia de la drossera capensis és molt diferent. Té uns llargs tentacles amb petits pèls glandulosos que segreguen unes gotetes molt enganxoses. La víctima queda enganxada en aquesta rosada letal i quan intenta alliberar-se de la trampa, aquesta s'enrotlla embolcallant-la. A les sarracènies també se les anomena corns de caça per les seves trampes en forma de grans i cridaners embuts. Les seves parets acostumen a ser molt relliscoses. L'insecte que s'apropa a la vora acaba caient el líquid del fons de l'embut. Parenta de les sarracènies, la Darlingtònia califòrnica també utilitza unes vistoses trampes tubulars, que en aquest cas recorden a una serp cobra, inclosa una verda llengua bífida. I per últim, els nepentes o copes de mico, amb les seves decoratives jarretes penjant. La seva tàctica caçadora s'assembla a la de les carnívores anteriors. Aquesta planta es pot posar en recipients alts o suspesos. Com s'han de cuidar les carnívores? Col·loqueu-les en un lloc on rebin molta llum natural perquè produeixen més trampes i conservin el color. Les atrapamosques, sarracènies i dròceres també poden viure a ple sol. Si no tenen prou llum natural, es pot utilitzar com a complement una làmpada de leds per a plantes. Necessiten un ambient càlid o temperat, on tinguin molta humitat ambiental, fins i tot a l'hivern. Pel que fa a les temperatures, a l'hivern han d'estar a uns 10 graus centígrads, allunyades de la calefacció perquè resseca molt l'ambient. No sobreviuen a temperatures inferiors a 2 graus sota zero. El millor és regar-les per immersió amb aigua de pluja, destil·lada o de molt baixa mineralització. No toleren la presència de cal a l'aigua. L'excepció són els nepentes, que es reguen per sobre o mitjançant polvoritzacions. Necessiten que el sòl estigui moll, però no embassat. Les trampes de les atrapamosques i de les dròceres no s'han de mullar. Mosquits, formigues i altres petits insectes formen la dieta natural de les carnívores. Si no poguessin caçar-los pel seu compte, caldria proporcionar-los-hi. Com a alternativa, se'ls pot donar aliment per a peixos d'aquari, que conté diversos nutrients que poden absorbir fàcilment. Molt important, no se'ls ha de subministrar cap tipus d'adob o de fertilitzant.